solo, solo. ¿Ah? Vamos, vamos, no andamos. Sí, seguimos sí. Porque rechace. Vamos, sigue. La impressió molt bona, no pot ser d'altra forma, no? Al final, quan arribes a un club com el Mallorca, evidentment pues, coneixes ja des de fora, però no coneixes des de dins o de forma directa, i bueno, quan arribes aquí i veus un poc pues, totes les possibilitats que té este club, la sensació que t'emportes és molt positiva i molt bona, clar. La línia de treball era prou clara, no? Intentar firmar jugadors primer que tingueren el talent i la qualitat, evidentment, però que això anara acompanyat d'un nivell alt en lo personal. No? Jo crec que en això el club ha acertat i a dia d'avui tenim sort de tindre una plantilla pues, que té talent, qualitat i a nivell personal pues, té també molta categoria. Sí, pues estic molt content en aquest sentit, no? Perquè al final quan comences a treballar, si és de veres que intentes habitualment pues, arribar al lloc de feina en persones de la teva confiança, però en aquest cas era la primera vegada també que anava a treballar tant en el preparador físic, en Dani Pastor, com en Dani Pendín, no? que anava a fer les llavors d'ajudant. Entonces, al final ha sigut un poc nou en tots, en els que estaven i en els que arribaven. I estic molt content, no? Tant el que m'estan aportant és que he portat jo com els que ja estaven en el club. Tant Fernando Maestro, que no el porto jo de forma directa, però arriba a la vegada que jo i és un tio fenomenal en lo personal i en lo professional, i com bé dius és que ja estaven, no? Tant Jaume com Xim, com el mateix Sebas en el tema audiovisual, la veritat és que hem format un bon grup de treball, en gent treballadora, amb ganes de fer les coses bé i des de luego sóc un entrenador afortunat de tindre al meu alrededor pues, gent de tant de nivell, no? Ahí va Salva Sevilla, el xut! I a més venia el Mallorca una trajectòria negativa, jo crec que era important començar bé ja des de pretemporada, en uns bons resultats, en què les sensacions foren bones, que la gent d'alguna forma, pues, home, saben que sempre és dur un descens, però que se poguera tornar a il·lusionar en l'equip. I per sort i per acert, no? Per les dues coses, l'equip comença molt bé des del principi i bueno, seguim en aquesta línia, a veure fins a on podem arribar. Bueno, jo crec que no te pots cenyir a una sola cosa, no? I menys en esta, jo, en ninguna categoria, però segurament menys en esta, no? Perquè n'hi ha molts condicionants i moltes circumstàncies que te condicionen molt en el xoc, no? Com pot ser la superfície, com pot ser les medides d'alguns camps als que anem. Entonces, jo crec que és important i era important pues, quan planificàvem tenir la possibilitat de manejar diferents registres. Vaig a un extrem i a l'altre, no? Quan parlem de que no recibissis gols, se n'anem a la defensa de forma específica i als porters, no? I jo crec que aquest treball no és sols d'ells. Evidentment, aquesta part, la més important per als jugadors que juguen en aquestes posicions, és la de defendre, evidentment, però jo crec que estan molt ajudats per el resto de línies, no? Al final, a més, ho has sentit també constantment tant en els porters com en els defenses que tenim, no? Que tenen la sort de tindre gent per davant d'ells que treballen molt en defensa i que fan que d'alguna forma pues, les ocasions dels rivals arriben sempre en reboig o per lo menos d'una forma bruta, no? I això facilita molt el treball de la defensa. I diria el mateix en atac, no? Al principi de temporada comentàvem, no? que pareixia que feien pocs gols, no? I bueno, a poc a poc hem anat entrant en la línia i dels gols que crec que haguem de tindre, però tampoc és una cosa que li tenim que demanar única i exclusivament a la gent que juga en la part de dalt, no? Jo crec que al final de temporada jugadors del mig del camp, jugadors de banda i jugadors inclús del darrere, jugadors de valor aturat, pues, tenen que aportar els seus esforços també. Bueno, jo crec que la clau sobretot per a que tot funcione bé és el nivell de jugadors que tenim, primer a nivell futbolístic i després, com he dit abans, a nivell personal, no? Això jo crec que fa una mescla que fa que
pues que todo fluisca y que todo siga de alguna forma. Siempre es difícil, y la trayectoria que tiene el equipo siempre es difícil, pero que de alguna forma él tendré ese nivel de jugadores y ese nivel a nivel personal también que tienen los jugadores, pues para que todo siga más fácil. Bueno, no me quedaría solos en una cosa, ¿no? Pero yo creo que sobre todo la humildad que tienen. Independientemente de que baches B o no, trabajan siempre en la mateixa línea. Tener siempre las mateixes ganas de ganar, independientemente de que chugues contra un rival o chugues contra altre que te pueda motivar más o menos. Y yo creo que eso es muy importante, ¿no? Es una de las bases importantes para que este equipo pues, esté conseguint bons resultados. Bueno, pues no corres tú, 10 més. Se me ha fet això les 10 llarguíssimes, com per anar a córrer aquest any, no? No, jo crec que no perdem massa el temps en això. Sabem en quin equip, en quin club estem. Sabem l'exigència d'este club la que és, les necessitats les que són, les obligacions les que són. Però a partir d'ahí no perdem massa temps en això. Jo crec que seria una pèrdua de temps estar pensant les situacions que se poden donar en el mes de juny. No? N'hi ha molts mesos entre el mes de juliol que comencem fins al mes de juny, i el que hem de centrar-se i l'objectiu que hem de tindre és ser a curt termini, no pensar més allà. Però a dia d'avui jo veig la gent feliç, amb ganes de disfrutar també, d'aconseguir coses i d'espentar al seu club.